Jo estic bé, s'està calentet. Jo també, no vull anar-me'n d'ací. Ampolleta, no sé per què tens tantes ganes d'anar-te. Si s'està fresquet i volem que t'hi veure la gent passar. Ja ho sé, però porta així tants dies tancada que res de res poden detenir-me. Hola, estic molt feliç! Per fi he estat a l'exterior! Quantes aventures m'esperen? Hola, hola, soc Ampolleta. I tu? I tu? Ah, per què estàs tan emocionada? Si no saps ni on vas. I on anem? A mi no m'agrada anar-me del supermercat, perquè després, a casa, passem les fet de la nevera. No, a la nevera no! Quina foscor hi ha així dins! Hi ha algú? Hola, soc Taronjeta, soc el súper més bon del mercat. Tu qui eres? Hola, soc Ampolleta. I ara què va passar? Crec que res, però què esperaves? No ho sé. Mai havia eixit del supermercat i per fi, quan vaig eixir, jo volia viure les aventures que allà sempre m'havia imaginat. Hola, soc Ampolleta. On estic? Perquè està tot tan fosc. Hola, hola. Què tal? Jo soy la Forqueta. I jo soy el yogur. I juntes som l'equip plàstic. Hola, yo soy Doña Cola, el salsista del conmigo del blog, en los envasos. Hola, benvinguda. Quiero que cada setmana són més. Has de saber que queda un poquet per a l'hora de la diversió. Sí, ja veuràs ja. Preparat per a moure i ballar fins l'hora de sopar. Ah, sí? L'hora de la diversió? Que bé! Què va passar? Per què li diu l'hora de la diversió? Ara veuràs! Ve algú, pareu! Pareu, pareu, ve algú! Mare meua, està tot per terra. Què ha passat ací? Com pot ser? Què sou tan rics i divertides, però vosaltres? Sí, mira, som recipients plàstics i poden fer soroll amb molt de ritme. Vinga, vinga, vine a ballar.